persona que domina el mundo económico perfectamente. Van a estudiar administración y dirección de empresas, empresarial. ¿Y para ti qué significa la tele? ¿Qué es para ti la tele? Caos. Pero caos y vicio también. Es que es un caos que ya, no sé cómo explicarlo. Es una faena que te engancha. Somos un equipo de compañeros que más o menos es como la familia de la familia televisiva, digamos, que se podría decir. Que es una familia que en realidad todo el mundo nos compenetramos bien. Como dice, tengo cámara, es droga, tal cual. Y el otro día, que estaba haciendo neteja de fotos al móvil, vaig trobar una foto, que yo no sé cuántas veces lo tindré, de una conexión por Skype que van a hacer desde Móra la Nova, si te recordes, cuando yo encara no trabajaba acá mitjà de comunicación local. Y aquella foto, para mí, es lo que demuestra que para mí siempre tú has sido el referente mío de alguna manera, ¿sabes? Y me hace muchísima ilusión recuperar la foto, porque claro, la tengo guardada en el archivo del móvil. Bueno, de referent res, ja saps que a mi i que jo t'estimo, t'aprecio i t'admiro moltíssim. Volia que entresses després de Roig de Font, perquè una de les èpoques més felices, divertides, de partir-me la caixa a Canal 3 de l'Ebre ha sigut quan hem estat assentats Jaume, o sigui, servidor, sí, sí. Dani i Roger, o sigui, érem com els tres mosqueteros. Te'n recordes? Totalment, totalment, Jaume. Hòstia, a més estava ben acompanyat, eh? La veritat és que fèiem... Perquè cadascú té una habilitat o una qualitat, no?, diferent, diries. O sigui, tu i Roger compartiu la paresta d'entreteniment, sí que fèiem un grup interessant. Tothom a la tele, tothom a la tele tenia o té encara la seva qualitat que el fa únic i imprescindible. Vull dir una cosa, que sàpigues que estos dies que estem de confinament i que hi ha programació especial... Estàs apareixent a moltes remissions. Ets conscient? Sí, sí, m'ho han dit. He rebut bastantes captures de pantalla. Gemma, estàs a la tele. Dic, no, no, que no estic, que sí, que sí. I aquí al meu poble també algun dia estic a la Fatarella, confinada, i dic, t'hem vist a la tele, que has tornat a la tele? Dic, no, no, que sí que t'hi. No, les persones grans, fer-los entendre. Dic, que no, són remissions, tal. Que no, que no, que t'he vist, que ahir estaves. I jo, bueno, bueno, pues res. Doncs sí, sí, ja veig. No, no m'he vist, no m'he vist, eh? No, no tinc l'oportunitat. Això només ho aconseguissin les persones en estrella, com tu, que sense estar igual, surts igual. I avui jo era molt joveneta, era molt espontània, no em preparava res, això va en contra meu, perquè vaig intentar veure un vídeo, perquè aquí tinc els DVDs que me'ls van portar esta setmana Núria, ma tia Núria, que era la càmera. M'ensenya, m'ensenya. Sí, bueno, són un munt de caràtules d'estes, veus? I aquí estan els DVDs, això són festes majors de l'TV del 2006. I vaig entrar a veure este, i no vaig poder aguantar perquè és que em vaig donar vergonya ajena de mi mateixa, de com diem aquí la cava del cante que pegava, perquè és que en dos xiquets, i bueno, com la gent sempre me trobava, pues sí, me trobava després de festa, perquè jo era joveneta i sortia a la metro durant de fosa i me trobaven i me diuen, com van les festes? I jo al final estava cansada que em diguessin, pues van bé, deixeu-me estar, que ara no estic en la mica. Escolta'm, Emma, i la pregunta que es fa tothom, perquè molta gent que està aquí connectada es fa esta pregunta. ¿Tornarás a Canal Terres de l'Ebre? Bueno, es que tengo una propuesta sobre la taula de Josep Maria Arasa, pero no me la concretat. Ens ha pillat del Covid pel mig i no me la concretat. Però sí que em faria il·lusió i, no sé, tornar a recuperar... Bueno, una mica l'odi per Arasa, perquè és que ara l'estime. I crec que s'ha d'odiar de tant en tant. Sempre que m'he ficat a fer alguna cosa, sempre ha sigut... Sempre m'he ficat en opinión y siempre me he pasado chiquet que han de fer no, pero ha durado 15 y me duraba 25, pero bueno. M'encanta porque Jesús lo explica súper bien y súper natural como es él. Entonces vosotros, chan. Jordi. Escolta. Home, què t'esperaves? Tio, que crac! Vale, un moment, vale, doncs ja està, ja estem al mateix nivell. A veure, estic flipant. Què passa, Jaume? Què passa, Jaume? Que ara me poso la meva careta d'home serio. Sí. Hola, connexió en directe. Hola. Hola. Bueno, un moment. No pregunto a ningú com està perquè m'agrada presentar-vos. Sara Hernández. Què estàs fent? Explica'm-nos què estàs fent.
Pues ara vinc del restaurant de mons pares que demà obrim, reinaugurem i estem acabant de col·locar les cosetes i allà per fi després de 2 mesos amb les obres que han fet de reforma pues podem obrir i els estarà ajudant una miqueteta. Ara tu ets conscient que és un momentazo i és la connexió més original de la vida. Ho sabia, dic, no em deixaré arribar ni a casa, ho sabia, però bueno, no passa res. Felicidades, eres una crack i tot el món està esperant tu programa. Sí, claro. Mañana otro día. Te quiero. Gracias. Yo también, amor. Muchos besitos. Te quiero.